És una gran sort, la veritat és una gran sort el poder estar aquí avui, el poder defensar un producte català, produït des de la producció integrada, un producte d'una qualitat extrema, saníssim per la societat, no? També és un goig el veure una gran superfície organitzada com Carrefour i Socomo, la seva central de compres, qui decideix proactivament tirar aquests productes endavant, donar-los a conèixer, no? I si no, la gent al final, el consumidor diu, jo compro fruita, no? La fruita diuen que és sana, diuen que és bona, i jo en menjo. Però de fet, el que tingui l'oportunitat de dir aquest és un producte local, l'empremta de l'oxigen, el cost que representa pel medi ambient. Tot això ho podem reduir clarament amb el que és el producte local, un producte extraordinari, collit fa molt poc i a la taula, no? Doncs és una felicitat i un goig per nosaltres, productors i comercialitzadors d'empresa com Carrefour, doncs aposti clarament per aquesta política i per aquest tipus de fruita.